S'entrava per aquí. Bueno, per aquí al frente, s'entrava pel frente. Si voleu veure, ja, encara hi ha el portal. Veus? Escolta, s'entrava per aquí. Tira la porta d'entrar. Això és de quan se va fer l'església? L'església. 835, oi? Però està capgirada. Aquí hi ha les arcades, que hi ha l'altar, i per això Sant Joan ho va veure i va fer l'entrada per allà. Sí, i llavors es veu les arcades maques aquí a l'altar. Sí. Venia gent de totes les masies. Però, bueno, les cases noves, de Can Pardo, també venien aquí. I totes les masies també venien. Sí. Per Nadal, sí. Per Nadal era... amb els carros i tot, tothom baixava. Vull dir, jo me'n recordo d'haver vist gent de Rofes, que en vez d'anar a la Llacuna, perquè allà representa que perteneixen a la Llacuna, però venien aquí. I me'n recordo de quedar-se a esmorzar a casa i venien a missa. Però la missa la feien a les 6 de la matina. Sí. A les 6 o les 7. Matines. Matines. A més de les 12, a més de les 12. Llavors ens passava... també havien passat el coro a cantar pels carrers, oi? Llavors... uns homes cantaven, sí. Feien els pastorets, sí. Representaven, cantaven, ah, sí, maco, era molt bonic. Una colla d'homes, doncs, vestits de pastorets, sí. I entraven a l'església cantant cançons, van, bueno, aquells, sí. Dalt del cel, cel meu brillar. No sé. Aquesta església, aquestes cases, això, no sé. Deia que eren les primeres cases que es van fer al poble. Quan el poble va començar aquí, van començar Sant aquí, Joan de Conillas. Però esclar, van començar i llavors van, no sé per què, van fer cap allà. Però aquí hi ha, no n'hi ha gaires de cases. Aquí hi ha 6 o 7 cases. Perquè hi havia la riera entre mig i llavors van fer el pont allà. Ai, les cases allà. Que jo, sí. Com era petita i anava fora d'aquí, em deien... tu ets a Sant Joan de Conillas. Jo no volia rebre de Sant Joan de Conillas. Jo era Sant Joan de Mediona i m'enrabiava, que feia por. Sant Joan de Conillas no, que ja no ho és.